El tradicional concert de Sant Esteve ha tornat a l'afat cultural, una cita nadalenca obligada des dels seus inicis l'any 1990 que omple l'aforament cada any i que enguany ha confirmat el seu poder de convocatòria. El director titular de l'Orquestra Simfònica del Vallès d'aquest any, Xavier Puig, ha proposat 12 peces, una per cada mes de l'any 2022, que han estat acompanyades d'il·lustracions. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha interpretat valsos com els de la Flor de l'Ametller o el vals de la Bella Dorment de Tchaikovsky. El públic ha omplert les butaques de la sala principal de l'Afact Cultural, també ha pogut gaudir de les danses amb Sara Banyeres com a soprano. Un concert que ha començat a les 9 del vespre i que ha tingut una durada aproximada d'una hora i mitja.